i que faci que respirar i que difícil ens ho posem i que faci que l'enviem. Però el guapo d'estar viu és aprendre del teu niu, agafar fort quan caus per rebotar i millora treballar. Aquí
i moltes gràcies. Recordeu que la vida és bonica, que també passen moltes coses dolentes, però mentre surtin flors hi ha motius per pensar que la vida és bonica. Així que moltes gràcies i feliç dia.